Escolteu, a mi m'agrada molt explicar històries um, i avui vull començar explicant-vos una petita història. Estem a la Sedeta i els graciencs i les gracienques sabeu perfectament què era aquest lloc. Això era una fàbrica tèxtil, no? un tèxtil català, la fàbrica dels Pujol i Casa Coberta, que un cop tancat el tèxtil, un cop decidit que la fàbrica ja no funcionava, Um, es, va, es va poder recuperar. Avui, avui, avui estem en aquest espai, i això és un centre cívic, i podem fer un acte en un lloc com aquest gràcies a vosaltres. I ara m'explico. Gràcies a vosaltres perquè un cop tancada la fàbrica el que es tenia promès és que això fos un centre d'equipaments, però el que el franquisme tenia projectat és que això fos un espai per especular i com no que hi anessin a petar uns quants pisos, uns quants edificis i uns quants negocis per aquells que haguessin pogut comprar aquests terrenys i fer-hi i edificar-hi però no va ser possible l'especulació en aquell moment. A finals del franquisme, el moviment veïnal, veïns i veïnes, organitzacions, obrers, sindicalistes, feministes, homes i dones del barri, gent de la clandestinitat que es movia entre partits clandestins, gent activista, gent del barri va aconseguir que allò que estava pensat per acabar en les mans de l'especulació, acabés en mans, precisament, dels que hi havien treballat aquell centre d'obrers, aquella fàbrica, va acabar sent un centre per la cultura dels obrers, un espai on hi anava una escola, un institut, un parc, un centre cultural, un ateneu, un centre cívic. La lluita, el compromís, vosaltres que sou la lluita, el compromís, la gent que lluita, que no rendeix, que omple els actes, que omple els missatges, que fa política des de la resistència, des de la solidaritat, des de la lluita, des del partit, des de l'organització, des del comú, sou els que veu aconseguir que aquella fita no? que aquell moviment convertís aquella fàbrica dels obrers pels obrers, de nou, no? com un centre per la gent i pel poble. I per tant, gràcies perquè vosaltres feu possible coses realment increïbles i realment impossibles. La lluita de la sedeta és la lluita de l'exemple del compromís de tanta gent, de tants homes i de tantes dones. I és també eh, la mostra i el símbol del que significa i del que sabem fer i del que aquesta candidatura, i n'heu tingut una mostra, però quina mostra és capaç de fer la, no, el, el que la, la gent compromesa, la gent, la gent que té experiència en la lluita i que té la voluntat de fer coses, sap fer. Sap fer, volem fer i estem fent, deia la Laura. No? I estem intentant fer i estem aconseguint fer. La Sedeta va ser una lluita no? per aconseguir que fos un centre cívic a finals del franquisme, deia. I aleshores coincidia la reivindicació de molts altres drets i moltes altres lluites. També l'emergència de noves lluites feministes i la reivindicació de moltes dones per fer alçar la seva veu, com ens heu recordat moltes de les companyes, o per recuperar algunes de les lluites, ens ho deia el Xavi, que la República havia posat per primera vegada en la història i que el franquisme s'havia carregat d'un cop, no? d'un sol cop. El franquisme ens va tancar a casa com a dones pel fet de ser dones, ens va tancar la veu i a al final del franquisme algunes d'aquestes veus emergien com a lluites que reivindicaven no només lluites feministes, però també lluites de drets i de llibertats i totes vinculades en allò que calia i que era imprescindible per recuperar precisament les llibertats, que era la democràcia, la lluita per recuperar les institucions públiques en democràcia, per la gent, el vot i precisament no, la llibertat i, de nou, no? una, una democràcia per la gent. Aleshores, el feminisme tenia noms també tan prosaics com llei del divorci o centres de planificació familiar, que explicava abans la Norena. Tenia reivindicacions tan bàsiques com que igual treball havies d'aconseguir o tenir igual salari. Algunes lluites no, tan antigues però que malauradament encara són tan vigents i tan necessàries perquè encara no es compleixen i en som plenament conscients de la resistència d'aquells moments es va passar a la lluita i a la conquesta de tots aquests drets que, com com deia, tenien nom propi. Però que estaven totes aquestes lluites vinculades a una lluita major, que era la lluita per conquerir la democràcia i la llibertat política. Avui estem una mica igual, no? Avui totes aquestes lluites feministes, totes les lluites socials, totes les lluites i totes les reivindicacions estan vinculades igual a recuperar la democràcia a recuperar la democràcia i a fer fora del govern i a fer fora de les institucions aquells que s'han volgut apropiar precisament de la democràcia i de la presa de decisions. I avui passa per acabar amb aquest procés de constituent que el Partit Popular ha començat i ha acabat de fer des del govern i des de la seva majoria absoluta. La Laura ens parlava de la necessitat d'impulsar el procés constituent, d'impulsar-lo i, a més, de fer-lo imprescindible des del feminisme. Però el que hem viscut des d'aquests anys amb l'excusa de la crisi i de l'austeritat és precisament un veritable procés de constituent de drets i de llibertats. I s'ha acabat prou. Hem dit que prou i estem aquí per aturar-los i per fer-los fora, perquè per reconquerir tots els drets i les llibertats és imprescindible fer-los fora del govern i aconseguir realment un canvi real que és el que una candidatura com aquesta pot fer possible. Que el vot del 20 de desembre, que cada una de les paperetes sigui un vot i, unes, i una, una decisió i una papereta per la justícia social i la justícia de gènere. Això és el que farem possible el 20 de desembre. I ens ho hem guanyat per insolència, com deia la Laura. Ens hem guanyat que el 20 de desembre sigui efectivament el vot de la justícia social i de la justícia de gènere. Que sigui un vot perquè el nostre cos no torni a ser mai un terreny de batalla de la seva batalla ideològica, com ens explicava abans la Lorena, perquè l'avortament sí o no, o en unes condicions o en una altra, no torni a ser terreny de la seva batalla ideològica. Ens hem guanyat i volem que el 20 de desembre cada una de les paperetes sigui per dir que totes les dones compten i que no val la violència contra les dones per l'únic motiu i per l'únic fet de ser dona. Ens hem guanyat i volem que cada un dels vots del 20 de desembre sigui perquè cap més retallada vagi a costa del temps d'una dona, perquè no comptin que a partir d'ara les retallades o les polítiques so socials que es retallen i que s'esborren vagin a compte del temps d'una mare, d'una germana, d'una neboda, d'una filla que ho suplirà amb el seu temps. Volem i sabem fer-ho i a partir del 20 de desembre també ho demostrarem.